tota ella hauria de ser molt més exigent. Que la universitat, tota ella, hauria de ser una peça encara més potent en la formació dels joves del nostre país. Pensi que en aquests moments d'incertesa, de dificultat, de que no sabem molt bé cap a on anem, jo crec que sí que hi ha fites clares en l'horitzó nostre. I una fita claríssima és que si Catalunya se'n vol sortir en el futur, ha de posar l'educació i l'educació universitària en el centre de la seva estratègia de futur. Perquè un país se'n sortirà i els seus ciutadans se'n sortiran si són capaços de ser un país molt format, molt preparat, amb una universitat que busqui l'excel·lència. Per això li vull dir que jo sóc un partidari decidit de Bolònia. Doncs vostè està en contra de les manifestacions contràries a Bolònia d'ahir i del tancament d'aquests universitaris a facultats i rectorats avui. Doncs sí. No ho entenc. No entenc per què ho fan els estudiants, de veritat. Perquè diuen que això porta a la privatització de la universitat pública. Això no és veritat. Miri, senyor Cuné, vostè sap que jo conec bé els mitjans de comunicació, no sóc un expert en política educativa, però el que li puc assegurar és que Catalunya i Espanya té un sector d'universitat públic molt potent, amb unes matrícules molt ajustades, amb un nivell de beques potser reduït i que hauria d'augmentar, amb un nivell de qualitat en el seu conjunt bastant bo, però que podria ser millor. El pla de Bolònia, què intenta fer, en el fons? Intenta fer, en el fons, que les universitats, que els estudiants es dediquin tot el dia a estudiar, que els estudiants tinguin més mitjans per poder-ho fer, que tinguin més seminaris, més grups específics per poder-ho fer. Perquè aquests anys d'universitat siguin anys intensos de formació. I jo crec que això està ben orientat. Però que paguin també a preu de mercat els postgraus, els màsters, que en alguns casos passaran a ser, si no obligats quasi, perquè les carreres quedaran més reduïdes, que es pagui també a preu de mercat els accessos i els cursos previs per al doctorat, etc. Pensa una cosa, que a Espanya, a diferència d'altres països, el grau no és un grau a 3 anys, sinó que és a 4 anys. Això fa que altres països que han decidit fer el mateix pla de Bolònia, que són 3 anys de grau i 2 anys de màster, enguany són 4 anys de grau i 2 anys de màster. I els màsters públics tenen un preu molt més reduït que els màsters de les universitats privades. Cregui'm que si Catalunya i Espanya es vol posar en el nivell que ens pertoca educatiu, apostant a fons per l'excel·lència, per l'exigència, pel rigor, cal que la universitat aposti decididament pel pla de Bolònia. Sembla que s'estigui postulant per ser conseller d'universitat, senyor Carbonell. No, però m'ho crec, això. No, és que per la seva apassionament li dic, no? Perquè jo em crec realment, avui en dia, que realment si aquest país, el nostre país, volem respondre als problemes que tenim, si volem fer un país de persones formades, unes persones que sàpiguen donar resposta a les incerteses tremendes que tenim al nostre entorn, el que hem de fer és invertir molt en educació. Molt. Perquè és el punt neuràlgic, del camí de futur del nostre país. Doncs miris l'enquesta del baròmetre del periòdico Avui, mentre que la sanitat aprova, la negativa imatge de l'educació continua a l'alça, no? Per tant... Doncs jo crec que hem de començar parlant que a Catalunya tenim un sistema educatiu que en el seu conjunt és un sistema molt potent. Que segur... El sistema educatiu quin problema ha tingut a Catalunya? Jo sempre ho explico. Miri, Catalunya s'ha trobat en 8 anys que ha passat d'un 2 a un 16% de població immigrant. En 8 anys. D'un 2 a un 16%. Hem passat de 6 a 7 milions. I aquesta pressió migratòria l'ha patit molt l'escola. I l'escola està responent, això sí, potser amb mitjans insuficients, davant d'una realitat que era del tot inesperada. Ara, en el seu conjunt, nosaltres hauríem de veure que hem d'estar al costat de la comunitat educativa, hem d'estar al costat dels professors, hem d'estar al costat d'un projecte que és essencial pel futur del nostre país.
I el CAC, organisme que vostè presideix, està a l'alçada del que se li esperava? Està fent la seva feina als nivells d'exigència que, pel que s'ha pogut veure i escoltar i llegir aquests darrers dies, alguns els han decebut? Miri, normalment, i vostè ho sap molt bé, quan hi ha un procés d'adjudicació, quan hi ha 40 empreses que es presenten, quan hi ha 1.200 pliques que es presenten a 83 freqüències, és normal que uns estiguin contents. Normalment, quan uns estan contents no ho diuen, perquè ho troben normal. I els descontents doncs, hi aboquen el seu descontent. No? Jo li puc garantir que nosaltres hem dut a terme per primera vegada a Espanya un procés d'adjudicació de freqüències com organisme administratiu independent que som, amb una transparència i claretat exemplar. Jo li puc assegurar. I que els consellers hem actuat cadascú de manera independent, mogut per la nostra consciència i pel seguiment administratiu que han fet els serveis del Consell. I això com explica, per exemple, que entitats, empreses que optaven a totes o que havien demanat participar en la possibilitat d'optar a totes, s'hagin quedat a zero, mentre que aquelles que, durant els darrers temps, havien ampliat la seva xarxa de manera alegal, han vist com se'ls legalitzaven les freqüències que havien, com ho diria jo, que havien ocupat. Això, la pregunta que vostè em fa m'obliga a explicar-li explicar-me una mica més, no? Perdoni, i algunes altres que els n'hi hagin tret dues, com és el cas de la COPE. Jo vull que sigui conscient que, en efecte, com vostè diu, senyor Cuní, aquest concurs era un concurs una mica especial, perquè de les 83 freqüències que sortien a un concurs públic i competitiu, n'hi havia 82 que ja estaven essent ocupades com proves pilot en un conveni signat el novembre de l'any 2003 entre l'Associació Privada de Ràdio Comercial i la Generalitat. Aquell conveni, un conveni francament molt rar, perquè inèdit, diguem-ne, a Espanya i a Europa, possiblement, doncs aquell conveni el que feia era repartir-se l'espectre radioelèctric en proves pilot a l'espera del concurs. A l'espera del concurs. Bé, això va ser novembre del 2003. Aquest concurs no s'ha pogut fer fins que el Ministeri d'Indústria ha programat l'espectre radioelèctric i un cop el Ministeri d'Indústria ha programat l'espai radioelèctric, el Consell ha adjudicat. Per tant, jo li tinc que dir que té raó, senyor Cuní. Aquest concurs, de 83 noves freqüències, n'hi havia 22 que estaven ja ocupant aquell espai. Ara, nosaltres el que hem fet ha sigut un concurs obert a tots els operadors que es volien presentar. Competitiu, que vol dir que guanyava aquell que presentava el millor projecte en aquella freqüència concreta. Miris vostè el plec de clàusules. El plec de clàusules establia en aquest procediment d'adjudicació 1.000 punts. 250 el projecte tecnològic, 250 el projecte econòmic, o 200, ara em podria equivocar de pocs punts, i 550 sobre el projecte de contingut.